com que jo ja us he dit que no soc cap poeta, he demanat una marqueta, com a benefici, perquè m'ha agradat bastant, perquè reflexa potser una mica la soledat d'una persona gran quan ha passat moltes coses. I diu, una fotografia en blanc i negre, en una sala fosca, damunt d'una tauleta, una fotografia en blanc i negre, boirosa imatge d'una nena de porcellana, que sota la penombra de la llar de foc parla d'aquell jorn en què es va dormir en el temps dels morts. Tan sols 3 anys, una vida curta per un llarg record, unes joguines polsoses i fredes tancades dins d'un vell armari, encara esperen el seu alliberament. No entenen la seva llarga letàrgia que les ha submergit en el menyspreu de la solitud. Les parets de la casa retenen la ressonància de les cançons de bressol, d'aquelles lletres càlides que havien acaronat les parpelles de la nena a l'esguard d'un plàcid son. La innocent criatura era l'únic somriure en aquells dies conflictius on els ulls, plens de lleganyes, eren el reflex de les llàgrimes besades. Sols ella tapava les esquerdes i guaria les ferides d'aquella guerra. I justament, un tret despistat havia anat a cercar el seu front. Del seu cap van començar a brollar petons de sang vers els seus assassins. Una vella encén es gronxa en un balancí enmig d'aquella sala fosca. No parla. Ja fa anys que no dic. No vol explicar a ningú que va tenir una filla. No vol explicar a ningú que li van matar. I no vol explicar a ningú que ell els va perdonar. En una sala fosca, damunt d'un col·legi, una fotografia en blanc i negre. Una fotografia que havia tingut color.